reportera Angie Villalba del canal Connecta't i ens trobem a la província del Maresme a l'Institut Pineda de Mar, on ha succeït un crim. En Joan Munich, un professor de Ciències Naturals, ha estat assassinat. La inspectora és la Natàlia Balaguer, la inspectora més cotitzada del país. Ara, en uns minuts, parlarem amb ella i ens donarà més detalls sobre el cas. Soc la reportera Angie Villalba del canal Connecta't. Que et podria fer unes preguntes? Clar, senta't. Que és vostè la Natàlia Balaguer, la inspectora del cas? Sí, sóc jo. Tens uns minutets per respondre unes preguntes? Doncs ara només tinc 10 minuts lliures, però ràpid. Com portes el cas? És un cas difícil? Sí, la veritat és que ha estat molt difícil, però res se li resisteix a la inspectora Natàlia. I què porteu fins ara? Teniu alguns sospitosos, pistes? Doncs, de moment, l'únic que tenim és que el que ens va explicar la Nerea López, una alumna del centre, que va trobar en Joan Munich al terra del lavabo amb una substància i un got al terra. Es veu que quan el va trobar ja estava mort. Moltíssimes gràcies per la teva col·laboració. Si necessitem alguna més, podem acudir a tu? Sí, esclar, d'acord. Gràcies. Moltíssimes gràcies, adéu. Adéu. Hola, perdoni, que podria sortir Nerea López? Nerea López? Hola, buenos días. Moltes gràcies. Nerea, soc la reportera del canal Connecta't. Et faré respondre unes preguntes sobre el crim que va succeir a l'institut fa uns dies? No, m'agradaria molt ajudar. Moltes gràcies. És veritat que vas ser tu la primera que va veure el cos sense vida d'en Joan? Sí, el vaig trobar estirat al terra del lavabo. Ens podries donar alguns detalls sobre l'escenari del crim, el cos del Joan? Bueno, jo anava cap al lavabo i em va estranyar molt que no hi hagués un profe de guàrdia, ja que sempre n'hi ha un. Vaig entrar al lavabo i vaig veure en Joan estirat al terra. I clar, primer pensava que s'havia relliscat o s'havia caigut. I després em vaig acostar i vaig veure que tenia una ferida al cap i em vaig estranyar molt. I em vaig quedar molt impactada. I després vaig veure que tenia al seu costat un got amb suc o cafè, semblava, no ho sé el que era. I després, doncs, vaig espantar molt. Moltes gràcies, Nerea. Si necessitem alguna cosa més o volem parlar amb tu, tornarem a contactar. Gràcies. Adéu. Adéu. Encara està tot molt dispers, però estic segura que trobarem més informació parlant amb la Loli, l'altra professora de Naturals del centre, la seva competència més propera. Bon dia, Loli. Bon dia. I vostè és? Jo sóc Angie Villalba, la reportera del canal Connecta't. Et fa res respondre unes preguntes? Clar, digui'm. Vostè va ser la segona persona en assabentar-se. Com va reaccionar? Em vaig quedar de pedra, no m'ho podia creure. La Nerea i jo vam trucar de seguida a la policia i llavors va començar la investigació. I quan va ser l'últim cop que el va veure? Jo diria que unes hores abans de la desgràcia. O sigui, que va ser l'última persona en veure. Sí, vam quedar a fer un cafè a la sala de profes com cada dilluns i res més especial. Moltes gràcies. Algú més? No, no tinc res per explicar-vos. Ho sento. No passa res. Adéu. Bon dia, és vostè la conserge del centre? Sí, sóc jo. Vosaltres sou de l'equip de Connecta't, no? Sóc molt fan del canal, jo. Encantada, doncs. Et podríem fer unes preguntes sobre l'assassinat? I tant, cap problema. Vaus veure algú sospitós o per als passadissos o per la càmera? Per les càmeres no vaig veure res. El que sí vaig veure és un alumne problemàtic, en Bruno, discutint amb en Joan Munich. Ens podries passar les filmacions o deixar-nos veure? Em sap greu, això no ho puc fer. Va, tu, a l'olla. Adéu. Passi. Hola, bones. Hola. Doncs li volia donar informació sobre el cas d'en Joan Munich. Continuï, sisplau. L'altre dia estava baixant jo al passadís de baix, on hi ha consergeria, i vaig veure en Joan Munich i el Bruno discutint fortament a l'aula complementària 4.
Alguna informació més? Em vaig espantar molt. I era en Bruno. I doncs va tirar una caïda al terra i doncs jo vaig marxar corrents perquè no volia saber res del tema. D'acord, aquesta informació ens serà molt útil. Gràcies. De res. Adeu. Adeu. Amb tota aquesta informació ja podem seguir investigant. Hem rebut notícies de que la Natàlia, l'inspectora, ha parlat amb el Bruno, un alumne sospitós. La discussió crec que girava sobre un parte i una expulsió. Ara la Natàlia ens ho explicarà tot amb més detalls. Hola Natàlia, que ens hem enterat de que has investigat sobre una discussió d'en Joan amb el Bruno. Que ens podies donar més detalls? Sí, esclar, sentis, si li explico. Moltes gràcies. Doncs es veu que en Bruno va entrar a l'ordinador d'en Joan per pujar la seva nota i en Joan l'ha pillat i volia posar-li una falta d'ordre i en Bruno s'ha alterat. Era molt comú aquest comportament d'en Bruno, ho havia fet abans? Sí, en Bruno sempre ha estat discutint amb en Joan per el que m'han dit diferents alumnes del centre. Sempre era així. Però hi ha algun motiu que en Bruno sigués així amb en Joan o era amb tots? Crec que era especial només amb en Joan. No... És molt estrany això, no? Sí, jo crec que és un dels possibles sospitosos. Bueno, potser hi tenia mania o alguna cosa. Sí, potser, però... És un sospitós. Sí, penso que sí, amb tot el que tinc fins ara amb totes les proves que tenim, és ell. Moltíssimes gràcies, Natàlia. Seguirem investigant. D'acord. Adeu. Bon dia, soc la reportera del canal Connectat, Àngel Villalba. Què volia respondre unes preguntes? Sí, vale. És vostè en Bruno Migale, no? Sí, Saps que està involucrat en el crim d'en Joan Monitx? sí, m'han dit alguna cosa. Quina relació tenies amb ell? Sí, era dolenta, la veritat. M'han informat la inspectora que us van veure discutir fortament uns dies abans de la mort. Ja, perquè m'havia fotut un fill d'incidència, sí. Ah, molt bé. Ho tindrem en compte. Fa molts de dies que no parlem amb la Natàlia Balaguer, l'inspectora. Per rumors que he sentit, ja té el cas totalment resolt. Estarà encantada d'explicar-nos el que ha passat. Ara anirem a parlar amb ella. Hola, Natàlia. He sentit que ja tens el cas totalment resolt. Sí, ha sigut molt complicat, porto molts dies treballant i, bueno, res ha sigut com esperàvem, la veritat. Això ha sigut un misteri. A mi ens tenia? Sí, ara, si vol, li explico tot el que pensem. Sí, sisplau, explica-m'ho tot amb detall. D'acord. Em van adjudicar un cas a l'Institut Pineda de Mar. Tractava sobre un assassinat d'un professor de ciències, en Joan Munic. Després d'informar-me de tot el cas, vaig trobar una foto a internet de la Loli i en Joan a la universitat. Sortien junts. Va donar la casualitat de que aquella mateixa foto que havia trobat a internet era la mateixa que vaig trobar a la paperera quan vaig anar a llançar un paper, mentre investigava. Just en aquell moment em vaig adonar que tot tenia sentit. Per fi havia finalitzat la meva investigació. La Loli havia matat en Joan, recordant tot el que havien passat a la universitat junts. Tots els successos passen de la següent manera. La Loli tenia tota una estratègia. Volia que en Joan agafés la baixa perquè ella pogués recuperar-se durant uns mesos de tot el que havia succeït, entre ells a la universitat. Però no va succeir com ella pensava que ho faria. Però el que no sabia la Loli era que en Joan era al·lèrgic a aquesta substància. En Joan es va prendre el cafè amb la substància i de seguida es va començar a trobar malament.
Es sentia marejat, amb un fort dolor al cap i un fort dolor a la panxa. Va anar corrents al lavabo. La Nerea va demanar per anar al lavabo com un dia qualsevol. Quan va entrar, de sobte, va veure en Joan estirat al terra, mort. Seguidament va anar a explicar-li a la Loli, que estava fent classe amb en Bruno. Totes dues, molt espantades, van trucar a la policia i llavors és quan em van avisar a mi i va començar tota la meva investigació. Com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués